Hola, bon dia. No, bueno, qui menys hagi d'estar davant seguim. Vale, Comencem o què? Sí. Fes l'any, doncs la benvinguda, D'acord. Soc la Cefa Ribot, cap del Gabinet Tècnic del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Us farem una i conté la valoració de les produccions, la determinació dels consums i la constatació del valor afegit del sector o la renda agrària. No faig una mica de valoració més política general, d'acord? I llavors si teniu algun dubte de temes concrets ens ho dieu, tot i que us enviarem el detall de tot.